Aquesta nit ha sigut una gran nit per al sector del càmping gironí. Hem tingut l'honor de presentar dos grans projectes, dos projectes amb els quals portem molts mesos treballant. La trajectòria dels primers 70 anys de càmping a Catalunya és un document únic, un document que en aquest moment ni a Catalunya ni a Espanya existia, i creiem que serà una eina molt útil per tenir a l'hemeroteca i perquè les futures generacions coneguin la trajectòria del càmping. I el segon és un documental on expliquem quina és la realitat del càmping avui, no? I des de les diferents situacions, des de les diferents destinacions. El que hem volgut fer és veure com la societat, els seus mitjans de comunicació, sobretot els escrits, revistes, diaris, etc., parlaven del càmping des dels principis, no? Com la societat va entendre o va valorar aquesta cosa de fer el temps de vacança, el temps de família, el temps d'amics, en format càmping. És un documental molt amè, que realment per mi és molt didàctic. Una persona que no sàpiga res de càmping o una altra que en sàpiga, doncs aprofundirà una mica el tema, veurà aquesta història dels 70 anys a Catalunya sobre el càmping. I la veritat és que jo m'he portat una experiència fantàstica. La gent del càmping són gent amable, treballadora. I una cosa molt important, entrar en un càmping és tot a càmera lenta, tot funciona a càmera lenta. Aquest relax realment que diuen els càmpings és cert. Estem en un moment històric on hi ha una gran cohesió i el fet que hi hagi aquesta cohesió ha permès crear un gran grup de treball i els fruits estan aquí.